Avui treballarem una recepta que és un complement alimentari que ens anirà molt bé per ajudar aquesta microbiota intestinal i per sanejar el nostre intestí. La microbiota autòctona és el conjunt de microorganismes que viuen sobre les nostres mucoses i pell. És essencial pel comportament social i té múltiples funcions. Ajuda el sistema immunitari i és l'encarregada de l'aprofitament de nutrients no digeribles i essencials, que són aquells que el nostre cos no és capaç de sintetitzar. La microbiota autòctona la trobem al llarg de tot el nostre aparell digestiu i la major proporció la trobem a l'intestí. Hi ha molts factors que poden influir en el seu desenvolupament. Un d'ells és l'alimentació que duem a terme. Els ingredients que necessitem per la recepta d'avui són un terç de got de llet vegetal, mig vas d'oli d'oliva verge extra, un grapat de nous pelades, 2 cullerades de miso, una cullerada de pasta d'umeboshi. Per fer aquesta salsa necessitarem posar-hi primer la part líquida, que en aquest cas nosaltres utilitzem una llet vegetal. Jo aquí estic fent servir una llet d'arròs, però vosaltres hi podeu posar la que us vingui de gust. I utilitzarem bastant d'oli, però no us sàpiga greu, perquè a vegades tenim els greixos com demonitzats i no passa res. Sempre que utilitzeu oli d'oliva verge extra. Això sí que és molt important, que l'oli que utilitzeu, l'utilitzeu de qualitat. I ara hi treballarem amb els sòlids. Us vaig explicar què són aquests ingredients, perquè la recepta és molt senzilla, però els ingredients us poden semblar una mica estranys. Aquesta pasta d'umeboshi que dèiem és justament aquesta pruna. Això és l'ume, que és una pruna japonesa, que està fermentada. Amb aquests ferments és amb el que aconseguirem crear més microbiota intestinal. Nosaltres utilitzarem la pasta d'umeboshi, que li posarem una cullerada, una miqueta més, i també utilitzarem el miso, que el miso és soja fermentada. La soja, que també és una proteïna, quan fermenta té aquest color. De miso n'hi ha molts tipus. Jo us recomano que compreu el que és el Hacho miso, que és el que és més negre, que així és soja pura, i en farem servir ben bé una cullerada ben generosa. I ara, per donar-li solidesa en aquesta salsa, hi afegirem un fruit sec, que en aquest cas jo us proposo que sigui la nou. La textura d'aquesta salsa dependrà de la quantitat de líquid o quantitat de sòlid que li poseu. Doncs ja només ens queda batre-ho i heu de pensar una cosa, com qualsevol salsa. És important que no feu petits cops amb la batedora, sinó tot seguit. Aquesta textura, que ha quedat potser una mica més líquida i no tan sòlida, seria una bona salsa per utilitzar per una amanida. Si vosaltres la volguéssiu una mica més espessa, perquè seria per utilitzar per alguna carn o per alguna altra cosa que voldríeu més sucar, aleshores hi afegiu més sòlid, ja sigui amb miso, amb umeboshi o amb el fruit sec que li hagueu ficat. I ara la podem servir. Ja la tenim a punt per afegir allà on vulgueu. Un apunt important que heu de tenir en compte. El miso i l'umeboshi, com que són ferments, per conservar aquesta part viva del ferment, és important que no ho escalfeu massa o que tampoc no ho congeleu, perquè si no, mateu aquesta part de biota, que és el que li dona la part viva i la que ens ajudarà a nivell intestinal. Que vagi de gust!